Anna, Norma, benvinguda a l'Illa dels Flamencs. Què tal, com estem? Hola, molt bon dia. Moltes gràcies per convidar-me. Un plaer, com sempre, de poder estar a Canal Terres de l'Ebre. Home, Norma, ja ho saps que l'entrevista d'avui o una miqueta la xerrada que farem és totalment diferent del que estàs habituat, perquè no volem només que mos parles de política, sinó volem saber què no es veu del Congrés dels Diputats. Què feu als passadissos o quan no esteu a l'hemicicle? Me sembla bona idea. És una entrevista molt diferent, però bueno, intentarem explicar una miqueta aquelles coses que no es veuen a les càmeres, aquelles coses que no expliquem a les notícies, als informatius, però que, bueno, que formen part del nostre dia a dia quan estem a Madrid i fem la nostra feina com a diputats i diputades. En teoria, ara tens una funció diferent perquè estàs embarassada. Moltes felicitats, ja t'ho veiem, que estàs aquí en aquest estat de bona esperança i, per tant, no pots anar, no, a les reunions del Senat, només pots anar a les comissions. Moltes gràcies per les felicitacions. La veritat és que estem molt, molt feliços. I, clar, és un any especial i diferent. Si estigués només embarassada no hi hauria cap problema. Jo aniria igualment a fer la meva funció a Madrid. El que passa és que, com tots sabeu, en el tema de la pandèmia, de la Covid-19, dins de l'hemicicle només hi podem estar el 50% dels diputats i diputades. Llavors, jo sóc una de les persones que per risc elevat, no, persona vulnerable, segueixo tots els plens des de casa. Però el que sí que faig és anar a Madrid a les comissions específiques d'on soc portaveu, en el meu cas soc portaveu de la Comissió d'Infància i Adolescència i també de la de Polítiques Socials i Drets dels Discapacitats. Llavors, la diferència és que les comissions se fan en unes sales molt grans, en què som un màxim de 20-25 persones i podem estar perfectament en la distància de seguretat que marquen los experts, i per tant a les comissions sí que hi vaig físicament, però a l'hemicicle no, perquè com bé veieu a la tele és un espai molt petit, molt reduït, on estem tots molt apretats, però bueno, seguim l'activitat des de casa, que per sort hem après a funcionar i a treballar de manera telemàtica. La cosa no se pare, però a banda d'això, a banda de les comissions i tot això, la resta del dia, perquè, clar, suposo que quan aneu a Madrid, moltes vegades, si teniu comissions dos o tres dies seguits, us heu de quedar. Per tant, quina és la vida que feu fora del Congrés? Sí, normalment els diputats i diputades estem una mitjana de 2-3 nits a Madrid a la setmana. Dic una mitjana perquè cadascú s'organitza com pot, al final. En el meu cas, normalment estic allí el dimarts i el dimecres a la nit, i el que sí que us he de dir és que són normalment dies molt intensos, perquè comencem molt aviat al matí, acabem molt tard a la nit, i a vegades hi ha tanta tensió, tanta activitat frenètica, tants canvis d'activitat i de coses que has de pensar, que a la nit moltes vegades, però, bueno, que mos salva una miqueteta d'aquest espai, d'estar lluny de casa, és estar junts en el nostre grup, en el nostre cas d'Esquerra Republicana, que som els 13 diputats i diputades que formem molta pinya, un grup que és molt heterogeni però que a la vegada ens entenem molt bé i que sort ni tenim de poder anar, per exemple, a sopar junts a la nit per poder comentar una miqueta com ha anat la jornada, com anirà el dia següent, però també és aquell espai de convivència que fa que els ratets que estem sols no siguin tan pesats, sinó que siguin al final un grup de companys de feina que moltes vegades acaben sent amics i amigues. Perquè així aneu fent créixer la família. I això només en els d'Esquerra? Teniu relació amb els dels altres grups? Acabeu fent amistat en els dels altres grups, encara que no siguin del territori o catalans? Sí, és inevitable. En totes les diferències polítiques que hi puguin haver en diferents grups voluntaris, al final tots són persones i és inevitable que són, com deia, dies tan intensos, tantes hores seguides en un espai com és l'hemicicle o en el cas de les comissions, que acabes tenint relació també amb altres persones d'altres grups polítics, i en alguns hi trobes molta afinitat personal i en d'altres no gens, però al final acabem treballant tots també junts, no? I hi ha moments en què s'han de negociar i pactar, és
esmenes o que has de parlar de com anirà encarada una compareixença o una altra, i és inevitable acabar fent relació, o quan te trobes al bar del Congrés fent un cafè, també aprofites per fer la xerrada, que normalment comencen sempre en temes de feina, però que en algun moment donat se'n van cap als temes més personals. Això és inevitable i crec que és també una cara bonica de la política, que no es coneix, però que és com qualsevol lloc de feina, no? Al final t'acabes fent en tothom, encara que les ideologies no siguin sempre comunes. Per cert, has tingut, no sé si en algun moment donat, has tingut l'oportunitat de fer un cafè amb el president, en Sánchez? No, en Sánchez no he tingut l'oportunitat de fer cap cafè. En algun moment sí que he tingut l'oportunitat de parlar amb alguna ministra, amb algun ministre, fer algun cafè, evidentment, en diputats i diputades d'altres grups parlamentaris, i tant que sí. I, bueno, és tota una experiència, no només al bar, sinó també passadissos entremig d'una comissió i de l'altra, quan vas d'un edifici a l'altre, tot això, pues, bueno, fa al final este caliu entre companys de feina. És a dir, clar, quan nosaltres us veiem tots allí sentats a l'hemicicle, en este cas ara estos dies no, però veu que hi ha molta multitud, com dirien, realment també pels passadissos hi ha tant d'ambient? Sí, al final les coses potser més importants que s'acaben negociant i que s'acaben pactant no sol ser dins del propi hemicicle, perquè l'hemicicle en un moment determinat sí que pots anar a veure en una diputada d'un altre grup parlamentari per comentar alguna cosa, però normalment el que solem fer és escriure-nos un missatge o anar-nos a buscar d'un escó a l'altre i sortir fora al passadís o fora al bar per poder parlar de manera més tranquil·la. No sé si ho sabeu també com a curiositat, que a mi és una cosa que em va cridar molt l'atenció, és que el Congrés dels Diputats té diversos edificis, no? I tu pots anar d'un edifici a un altre pel carrer, però també pots anar d'edifici en edifici per uns túnels subterranis que no et cal sortir a fora a l'aire lliure. Això es pot utilitzar per molts motius, eh? Els diputats i diputades que són més mediàtics moltes vegades ho poden fer per si en algun moment tenen més pressa i no volen o no poden atendre els mitjans, però també es pot utilitzar, per exemple, per les inclemències del temps, sigo molta calor, sigo si un dia està plovent. I aquests passadissos subterranis a mi em va cridar molt l'atenció, perquè és aquella cosa que tampoc se veu del Congrés dels Diputats, però que en aquests passadissos també hi ha cadires, butaques i també s'hi fan reunions. Mira, veus, no ho sabíem, això que estaven interconnectats per baix i així com a secret. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do quantes coses. Alguna cosa més curiosa que hagués descobert en tot este temps allí al Congrés? Bé, no, això és bàsicament anecdòtic, eh? Però mira, m'ha vingut bé d'explicar-vos-ho, parlar dels passadissos. Però bueno, la veritat és que quan estàs al Congrés dels Diputats, jo que fa un any ben just que hi soc com a diputada, és un aprenentatge diari. És un aprenentatge diari tant a nivell polític com a nivell personal, eh? Perquè cada dia passen coses noves, cada dia hi ha temàtiques noves a treballar, a estudiar, a pactar, i tot plegat és un àmbit que a nivell personal, com deia, i professional, és una experiència d'un aprenentatge d'un alt nivell. Molt bé, doncs ens alegrem. Norma, moltíssimes gràcies per haver-nos dit que sí en aquesta explicació, no tan política, no, sinó una mica més conèixer aquesta part més humana que també està, aquesta vida que no es veu o que no surt a través dels mitjans de comunicació del Congrés dels Diputats.